Carmen. La Carmen la tenim així una mica com espantada, perquè és el primer any que hi participa i està així com volguem dir que em deu fer. Però avui és la segona vegada i s'ho passa. La primera s'ho va passar molt bé i espero que avui també. Em diu que sí, la senyora. Bé, el vestit és senzill, perquè com els he dit abans, és la primera vegada que es fa vestit. Evidentment no la podem posar amb molta feina, sinó se'ns cansa. Però el consell més important que té aquest vestit és que el poder que porta tant a la part esquerra com al quadre és un poder fer de màquina. O sigui que ja veu, que també podem guardar el paper de màquina. Ho fem a mà, ho fem a màquina, ho fem tot el que ens plantegem. No hi ha barreres. I a continuació, la Paquita, una de les veteranes també, dels vestits de paper.